Has vist que fàcil és fer un dinar saludable? Pasta sense gluten, unes verduretes saltejades, una mica de cru amb la ruca i també tenim algues amb el gomassi. La veritat és que sí que té molt bon aspecte aquest plat. El teu no està gens malament, eh? Sí, amb tant de color com és típic de la cuina crua, no? Que els ingredients amb prou feines estan manipulats i tenen sempre aquesta cosa vistosa. I són ben nutritius, no? Per exemple, per un sopar. Sí, per un sopar aquest és fantàstic. De fet, els fruits secs per sopar són divins perquè tenen la proteïna i els olis aquests naturals que són tan saludables i que va molt bé per la reparació cel·lular nocturna. El teu al migdia jo trobo que seria fantàstic, molt energètic, no? I tant, i és que ara ja ho estic visualitzant el nostre menú de demà. Per esmorzar un dels porridge que vam fer l'altra vegada, per dinar el plat de pasta i per sopar els teus espaguetis de carbassó. Ah, fantàstic, m'agrada aquesta proposta, sí. Esperem que us agradi també. I tant.